Guillem, primer de tot, felicitats, estem molt contents. Avui, per nosaltres, pel ganxo és un gran dia. Pel ganxo és un gran dia i tu en tens bona part de culpa. Estem molt contents, felicitats. M'imagino que tu també deus estar molt content, no? Hola, què tal, Carles? Què tal, Norman? Pues sí, molt content. Al final s'ha sortit una mica tot rodó. Tot rodó. Quan t'han dit que eres titular, com ho has viscut? Bueno, doncs m'he quedat un moment de... Ostres, ha dit Guillem? No, sí, doncs... No, ja et dic, ho ha dit i dic, hòstia, de puta mare, no? Intentar jugar... Perdó, no sé si... Sí. Estem a internet, Guillem, estem a internet. Pots dir el que vulguis, home, va. No, he dit, molt bé, no? Intentar sortir, intentar aportar el màxim que pogués i ha sortit bastant bé. M'imagino que estaves esperant una oportunitat com aquesta perquè passés el que ha passat, no? Per demostrar que tens ganes d'estar aquí, no? Bueno, una oportunitat com aquesta, simplement jo ja et dic, com us he dit sempre, no? Quan parlem a vegades fora de micros, estic bé, intentar entrenar, intentar anar a fer les meves coses i quan arribi el dia o arribés el dia, no? Intentar estar el millor preparat. I avui tinc la sort que ha arribat avui el dia, no? I també a vegades arriba el dia i no surto tan bé, no? I avui ha sortit molt bé, intentar disfrutar-ho ara però que continuï. Aquell primer triple deu haver estat clau, no? També? Sí, al final, quan comences i fiques un triple, et dona una energia extra. Però ja et dic, igualment l'hagués fallat, al final havia, com dic, intentar seguir la línia, no? Intentar ajudar amb altres coses que puc. I hem tornat a veure aquell Guillem defensor, de veritat, el que recupera pilotes i el que lluita allà al darrere i que de vegades no suma a la vista de l'espectador, però que realment has fet una feina extraordinària. Guillem, endavant, digues. No, només agrair les paraules i el suport de sempre. No? Molt bé, Guillem, escolta'm, estem molt contents, felicitats i que sigui l'inici del teu retorn a la pista, que ja fa dies que s'ha retornat, però que has hagut de treballar molt per poder tenir un partit com avui. Estem molt contents i que això sigui ja l'inici d'això, ja el retorn definitiu de tota aquesta feinada que has fet. Gràcies, però encara queda molt per fer i molt per treballar i si les coses no van tan bé, seguirem igual. Sí que, però gràcies, moltes gràcies. I una cosa, Guillem, avui victòria d'equip gran, no? Perquè hem guanyat el QE, però estàvem tots una mica amb cangueli, abans del partit. Sí, home, victòria complicada, al final, no? Ells ven necessitats de victòries, després de guanyar la setmana passada i no era fàcil, també tenim moltes baixes i era un partit una mica trampa, diguéssim, no? I al final crec que hem estat molt bé gairebé tot el partit, no? Els moments finals ha sigut una mica caòtic, però sí, crec que hem d'estar contents per el partit que hem fet i la victòria que hem tret. I m'imagino, ja per acabar, que molt important també que després d'una derrota com la d'Itàlia, que és una derrota desagradable, dura, diguéssim, poder guanyar un partit així, doncs també és un cop de puny sobre la taula, no?, per vosaltres? Sí, crec que hem de, tant quan guanyes com quan perds, no? Crec que hem de passar a pàgina ràpid, analitzar les coses, no?, per intentar millorar, però ja et dic que avui hem guanyat, ara estem molt contents, però d'aquí un rato ja passar a pàgina, analitzar una mica el que hem de fer i ja pensar en el partit de Turquia. Celebra-ho amb la teva família. Gràcies. A dinar. Amb la teva família. I una abraçada a tota la teva família, que recordo que un dia vam tenir també la teva mare molt emocionada al ganxo. Una abraçada ben forta. Moltes gràcies. Una abraçada. Merci. Guillem. Enhorabona. Fantàstic.